Seguim. Tot i que una de les coses que més m'ha agradat de l'obra és que potser la clau la té el propi Pau. És a dir, quan la Júlia es presenta i sembla que ho farà o no ho farà, ell li diu respira, respira, respira. Moltes vegades és una mica la clau, moltes vegades poder respirar. Davant de moltes dificultats de la vida, ens costa molt respirar i és bàsic, no? Sí, absolutament. I és bàsic també per fer un pas enrere i dir, a veure, em vaig agafar una mica de perspectiva, que és el que li passa potser a la Júlia al principi, que estava com obcecada amb dir, haig de fer això, sí o sí, sense veure al final les conseqüències que tindrà un fet així, no? De dir, hòstia, és que hi ha altra gent vivint en aquesta casa. Potser és que el fet d'arribar aquí i de poder-ho expressar, el que li costa expressar-ho, quan finalment acaba expressant alguna cosa de tot allò, ja és alliberador per ella, no? Potser primer es pensava que havia de cremar i després se n'adona que comunicant-se ja és un pas, no? En algun moment em sembla una pel·lícula de David Lynch, Fire Walks With Me, crec que era la versió cinematogràfica que van fer de Twin Peaks, que estava molt, diguéssim, envoltat de foc. Bueno, és un recordatori que he tingut, perquè l'obra, m'he fixat molt al públic també, no? Les reaccions del públic. Provoca moltes reaccions, d'incomoditat, i al final una mica de... A la gent li fa molta gràcia, molt elogi, veure aquí dos personatges només pràcticament amb una maqueta i un text, no? Com heu treballat això? Vull dir, també acostumats a moltes coses i a treballar amb molts decorats i atrezzos, doncs això és molt diferent. Jo crec que és una de les coses, o per mi personalment, és una de les coses que em venia de gust, com despojar-me de tot l'artificio i dir, vale, a veure què passa amb la paraula només, mantenir tota una peça sencera i haver-la de defensar. I per la sort de tenir l'Anna al costat, de cop ha sigut tot molt fàcil. I no és com Anna fer la pilota, sinó que és real, que realment ens hem entès molt bé, ens hem entès super, he sigut molt gustós, i això ens ha ajudat molt a que, sense gairebé res, excepte aquesta maqueta, fem arribar a la història als espectadors. Teatre de text aquí al Heartbreak i teatre de talent interpretatiu com el vostre. Anna i Nao, moltes gràcies. Encara teniu aquesta setmana per gaudir d'aquest espectacle. Per cert, Nao, felicitats pel Max. Molt bé, gràcies. Que suposo que encara no l'has pogut gaudir gaire, perquè... No, perquè a més se l'han quedat el CDM, perquè com que és el millor espectacle, s'ho queden els productors. Total, que la poma no la tenim nosaltres, se l'ha quedat allà, la tenen a Madrid. Bueno, però una birra haurem fet, Madrid és Roma, no és Roma. Molt bé, gràcies. Gràcies.